Bueno, el Consell sobre la Transició Nacional és un organisme tècnic que assessora el govern de la Generalitat sobre la consulta, com es podia fer una consulta per tal que els ciutadans d'aquest país i ciutadanes poguessin expressar la seva voluntat sobre el futur polític de Catalunya, i sobre les passes que s'haurien de fer en cas de que el resultat d'aquesta consulta fos favorable a la independència, les passes que s'haurien de fer per tal de constituir un estat independent a Catalunya. Nosaltres ens hem centrat molt, perquè així ens ho va demanar també el govern, ens hem centrat molt a quines són les passes que s'haurien de fer des d'ara i fins al començament del funcionament del nou estat, no? S'ha de tenir molt en compte que en aquestes eleccions del 2012 la gent no vam votar si volíem o no independència, i per tant el mandat democràtic del Parlament i per tant també del govern no era aconseguir la independència, sinó aconseguir que els catalans poguessin decidir si volen o no volen la independència. De manera que els treballs que s'havien de fer i que teníem encarregat al Consell de la Transició no era preparar la independència, que no tocava, sinó que el que era és explicar un procés de transició cap a la independència, quines complexitats té, dibuixar diferents escenaris, què passaria si hi havia acord i negociació amb l'Estat, si no hi havia acord amb l'Estat, què és el que calia fer, els diferents escenaris, per exemple, de relació amb Europa, si en quedàvem fora, si era possible algun tipus de transició més suau, de marxar però amb una entrada ràpida o una entrada automàtica. Per tant, nosaltres el Consell no tenia per objectiu preparar la independència en el sentit estricte, sinó dibuixar aquests escenaris de la transició fins al dia que un nou Parlament, suposant que hi hagi voluntat d'independència, entri en un procés constitucional i voti, hagi de posar a referèndum una nova Constitució d'una Catalunya independent. Vam treballar amb molta intensitat, això sí que ho puc dir, amb reunions setmanals i a vegades amb diverses reunions la mateixa setmana, amb unes discussions i un treball molt intens dels 18 documents que finalment es van aprovar. Jo crec que sí que han servit i que encara serviran perquè els catalans estiguin ben informats i també perquè el govern tingui una certa guia de com caldria fer les coses, que en alguns casos jo crec que efectivament sembla que s'han seguit o com a mínim s'han escoltat els consells que es donaven.